en la que participem totes les entitats que treballem en persones amb diversitat funcional del poble. Aleshores està Acudim, que s'està fent així, la Panderola, que teníem dos estants, el de jardineria i el d'activitats, pues, un poquet de manualitats que fem tant en xapes com en muntar centres de Nadal. Està ICAES, que presenta està Manantial, que és el que treballen en salut mental, i bueno, pues d'alguna manera estem tots representats. Com va néixer aquesta iniciativa? Des del centre de la Panderola se va decidir treballar a través de la comissió de festes, treballar lo que seria els dies d'autisme, els dies estos més significatius, i que això fora com una activitat transversal dintre de lo que seria el centre. Aleshores pues, va arribar el dia 3 de desembre i havia que fer el dia de 3 de les persones amb diversitat funcional.